A finals dels anys 70 es va fundar el Col·lectiu de Dones de Tortosa. Sortint del franquisme, es van mobilitzar per aconseguir drets negats fins al moment. 35 anys després, algunes de les seues integrants s'han reunit amb noves generacions de dones per combatre el que consideren una regressió en els seus drets i han ampliat el seu ventall d'acció. Però que hi ha molt de treball a fer i que seria convenient tornar a rellançar un col·lectiu de dones, però en aquest cas no de Tortosa, sinó que de les Terres de l'Ebre. La seva primera proposta és reclamar que es presentin mocions als ajuntaments del territori per condemnar de forma explícita la reforma de la llei de l'avortament que vol tirar endavant el govern espanyol. Que els ajuntaments se puguen manifestar en contra d'esta llei, que ens torna 30 anys enrere i que les dones, ja el mateix nom ho indica, l'altre dia llegia que era la llei de la maternitat obligatòria. I clar, sembla ser que hi ha persones que no se n'han enterat que l'espècie humana, la sexualitat i reproducció està separat. El col·lectiu de dones de les Terres de l'Ebre rebutja les imposicions i reclama el dret d'un avortament lliure i gratuït. També treballarà per influir en aspectes com la coeducació a escoles i instituts o una major incidència en el rebuig a la violència masclista.